Muy buenas tardes, audiencia. Nos encontramos aquí en la Plaza María Agustina en una manifestación albinegra y nos encontramos con Roberto, el representante de las peñas Gol Norte Bajo. Correcto. Buenas tardes, Roberto. ¿Qué coño pasa aquí? Hola, buenas tardes. Nada, esto es una manifestación para pedir la dimisión de la directiva encabezada por David Cruz por tantos años de mala gestión, de falta de respeto a los aficionados y simplemente para trasladar los problemas de Castalia a la calle y que tanto instituciones como la directiva se dé cuenta que ya no aguantamos más con ellos y las instituciones para que tomen medidas. Perfecto, ¿no? Porque se detecta que hay un malestar generalizado entre la afición y claro, la gente quiere saber, gente como yo que no soy muy aficionado, desconozco muy bien de qué va el tema. Es que también ahora ir hablando una cosa por otra es un tema muy extenso, son muchos años de mala gestión y tendríamos para muchas horas y no tenemos tanto tiempo, ¿no? Pero bueno, la mala gestión de David Cruz es conocida por todos los albinegros y yo creo que ya por toda la gente de Castellón, sean amantes del fútbol o no. Entonces nosotros hoy marcharemos, como tú bien decías, es algo que está todo el mundo descontento, nosotros llevamos haciendo... La Peña Barricada Albinegra llevamos haciendo muchas protestas y demás, el resto de la afición también se ha movilizado y nosotros hemos intentado cohesionar a todas estas reivindicaciones en una. Perfecto, pues nada, sabéis que o que sepáis que aquí tenemos una plataforma no solo para vosotros, sino para el que quiera expresarse libremente. Y oye, a ver si solucionamos algo y vamos, arriba al Castellón, que es lo que importa. Muchas gracias, gracias por darnos voz. Gracias, gracias a vosotros. ¿Cómo no te salimos? Vamos a calentar, vamos a calentar. ¡Viva!
entre totes. Molts pensaran que és una idea complicada i potser allò més fàcil seria continuar immersos en la dinàmica perversa d'esperar un nou salvador que posa els seus diners damunt de la taula. Però no, prou de contes i històries. Almenys els col·lectius de Golnor Baix diem no. Prou de mentides i prou d'especulacions. Els sentiments no es compren ni es venen. El Club Esportiu Castelló està en la tercera divisió. Acumula un deute que supera els 4 milions d'euros, i a més no té cap tipus de patrimoni. Com hem dit, l'afició és l'únic actiu que manté viva la flama i les passions no es comptabilitzen en el balanç d'una societat anònima. Sabem que els polítics s'han amagat una vegada i una altra quan ha arribat l'hora d'enfrontar aquest problema. Però des d'avui mateix insistim en fer una crida per a la unitat ferma de l'afició albinegra, amb la finalitat de dissenyar un pla que servisca per a recuperar el nostre club. I ho diem ben alt. Demanem a l'Ajuntament i a la Generalitat Valenciana lideratge polític per a fer fora a David Cruz. No volem ni tractes de favor ni fotografies per a la galeria. Creiem que ha arribat l'hora de fer les paraules realitat i per això plantegem una proposta integradora amb una banda de l'afició també se li dona espai xicotet al comerç, al xicotet comerç de la ciutat en el funcionament del nostre club. Si hem tacat la nostra samarreta en l'aeroport de Castelló o l'Ubassa, no penseu que és també el moment de fer del Club Esportiu Castelló un projecte integrador que vertebre i dinamitze la societat que els envolta? A Castàlia cabem totes aquelles persones que volen un club exemplar i per d'ell un espill on mirar-nos i sentir-nos orgullosos. Si llancem aquest missatge és perquè entenem que el Club Esportiu Castelló representa molt més que un club de futbol. Són anys d'història i d'il·lusions compartides entre amics, familiars i coneguts. És un relat que ha passat de generació en generació i sobretot és un sentiment de pertinença que ens ajuda a reconèixer-nos com a poble. No oblidem allò de qui perd els orígens perd la identitat. El Club Esportiu Castelló serà de la seva gent o no serà. Pam, pam, orellut! Agraïm a totes les penyes, associacions, a tota la gent particularment que ha vingut. Moltes gràcies i Cruz, fora de Castàlia!